L'agility és l'esport cani per excel·lència. Un instructor dirigeix el seu gos sobre una sèrie d'obstacles. Aquest no pot tocar en cap moment ni el gos ni molt menys els obstacles. És un esport que poca gent coneix i per això en el nostre programa hem volgut parlar del Club Cànic Agility de Sant Andreu de Llavaneres. El Club Cànic Agility té com a objectiu ajudar tots aquells que ho vulguin a educar el seu gos a través d'activitats conjuntes, en el treball positiu, el bon ambient social, la bona relació amb els gossos i, a més, es senten responsables de la vostra educació. Les competicions fan que els membres del club millorin dia rere dia els seus exercicis. Per això, ofereixen diversos tipus. La Lliga Social es tracta d'una competició interna amb companys de nivell on es reflectirà tot allò que s'ha après. El Campionat d'Espanya, un objectiu possible però exigent, on es pot participar en selecció individual, on cal acumular 6 proves amb excel·lent amb cada mànega, o bé 10 pistes d'agility i 10 de jumping per separat, o també per selecció per equips, que requereix el mateix que la individual. I com a més àgil, el Campionat del Món, on més d'una vegada han participat membres del Cànic Agility a la secció espanyola i on el 2004 aconseguirien la tercera plaça. En l'actualitat, a mitja temporada, hi ha 3 membres del club entre els nous que representaran el Club de Campions del Món el 2010 a Alemanya.